Jo volia fer dret, perquè entre altres coses soc un puc de nou seient, però també perquè volem donar una miqueta d'un cert dinamisme, i el que ens interessa molt és el debat. Jo crec que no se sent, Volia fer dret, però tocarà... Era fer-lo assegut, no se sent. Sí o no? De tot el programa que us anem a proposar. No ha de ser absolutament el mateix programa, però sí la dinàmica que hi haurà l'altre dia. Aquí hi ha moltes preguntes, moltes llengües, que faltaria alguna en català que digués jo per què he de canviar? Per què caram em proposeu de canviar? I aquí comença la nostra intervenció. Basant-nos en Hipàtia, que està considerada la primera màrtir de la ciència, i que ens animava abans a pensar lliurement, a pensar fins i tot equivocant-nos. Però començarem la presentació explicant tres històries. La primera té a veure amb aquest senyor d'aquí, que alguns de vosaltres el coneixeu molt bé, però m'agrada explicar una miqueta doncs, qui és. Ian Benger és un mestre que l'any 1987 se'n va als Estats Units, a l'Institut de Recerca d'Aprenentatge de Califòrnia, i allà desenvolupa la teoria de l'aprenentatge mitjançant comunitats de pràctica. Les comunitats de pràctica l'Ian defensa que són totes aquelles agrupacions que estan multipresents al voltant de la nostra vida, i tot en aquells casos on no ens n'adonem. La família, la feina, el club, el gimnàs, el camp de futbol, no? I una mica el que diu és que les persones aprenent en comunitats de pràctica quan compartim un mateix interès i aprofundim en el seu desenvolupament, en el seu coneixement, quan interaccionem contínuament, quan relacionem, quan posem les persones en espais a relacionar-se. Aquesta teoria, que és una opinió molt subjectiva meva, proveu de fonts de l'ideari del any 1960-70, una mica quan es tunejaven els cotxes d'una manera molt, molt interessant, i que una mica el que Benger va aconseguir en aquell moment és formular la teoria. I aquesta teoria doncs, va penetrar en algunes organitzacions, es basava molt en el fet presencial, va comportar doncs, un conjunt de publicacions, una persona prolífica pel que fa a estudis i monografies i treballs, però no és fins al temps més contemporani, quan l'adveniment de la tecnologia i sobretot d'internet, quan les comunitats de pràctica agafen una rellevància molt gran. I l'agafen perquè la tecnologia, sobretot les eines de l'entorn del que anomenem Web 2.0, fan possible que les persones compartim el coneixement, que les persones creem xarxes socials d'una manera molt fàcil i que les persones podem, que és el que ens interessa, treballar de manera col·laborativa sense cap mena de complicació. La segona història té a veure amb això que diríem del model econòmic actual, si hi ha model econòmic, a part del totxo, però una mica allò que ja sabem tots, que la variable més important d'aquest nou paradigma és el coneixement, que el coneixement és gratuït, que el que costa en tot cas és com obtenir-lo, sistematitzar-lo, com tractar-lo, com aprofitar-lo per altres casos semblants, i que per tant doncs, ens haurem d'esmerar traçar estratègies de gestió d'aquest coneixement. El que passa és que la tecnologia, com hem dit abans, facilita normalment aquesta interacció entre les persones, i si aquest coneixement, dèiem, que l'accentuàvem quan interactuàvem o quan ens relacionàvem els uns amb els altres, veiem que tenim un aliat incondicional amb la tecnologia. I a la vegada, aquesta tecnologia permet automatitzar molt aquesta interacció, permet que sigui enormement fàcil fer processos d'adaptació dels serveis i de productes als usuaris finals.
Això vol dir que podem personalitzar també a l'administració tots els serveis, tot el nostre catàleg de serveis, molt més que en el cas podríem imaginar tenir-los ara. Per acabar desembocant, i ja ho sabeu, que sempre una mica penso que aquesta diapositiva per expressar, ho ha dit també el director, del carrer final, l'última parada ha de ser sempre el model d'innovació. I entenem per innovació doncs, aquest increment de valor per a l'usuari o per al client final produït per un servei que ja teníem al qual incorporem un treball, una idea, un millorament, sobretot diferent, i que ha estat elaborat col·lectivament. I doncs, per arribar-hi ens hem valgut de la tecnologia aquesta que ens ha donat. Si no hi ha aquesta acceptació de l'usuari final, l'innovació no es produeix. No? És allò una pensada, una gran idea, però les idees s'han de poder posar en marxa. De fet, aquí hi ha marc un abans i un després de les organitzacions. I comencen a haver-hi organitzacions actualment que continuen encasillades en el model clàssic de la formació i de l'aprenentatge, i això vol dir que es formen i aprenen a partir del coneixement d'un expert que de manera unidireccional exposa els seus coneixements, i n'hi ha d'altres que intenten ja fer el canvi cap a un coneixement molt més cooperatiu. I aquestes organitzacions i aquestes persones decideixen aprendre d'una altra manera. Decideixen aprendre a partir del coneixement i de l'interacció, perdó, i decideixen posar en comú el seu coneixement. La tercera història, anem acabant, té a veure amb una organització que no acceptarem que feu una simplificació de l'imaginari, no? Perquè si hem de convocar un concurs per l'organització que es pugui considerar més model, i potser hauríem de declarar de cert, no? Sigui públic o sigui privada, però una organització on els processos eren certament complicats. Fer qualsevol cosa requeria una inversió d'esforç enorme, i on en comptes de treballar compartint el coneixement, el que es compartimentava era una altra cosa, no? Segurament la manera de funcionar, d'organitzar-se, etc. I això és una provocació. Normalment les organitzacions solen tenir una estructura molt vertical. Alguns ja recordem molt bé que eren estructures verticals perquè era una manera de passar una bona estona, no? Però per això ho deia, que tampoc us imagineu que estem parlant d'una organització determinada, sinó que hauríem de pensar doncs, que a totes les organitzacions passa això, no? Que la gent que es qüestiona el que si hi ha vida més enllà, l'estructura actual de les organitzacions, si es pot fer alguna cosa per l'innovació, si es pot afrontar, si es pot entendre d'una altra manera tots aquests nous conceptes que van voltant i ens estan amenant cada vegada més el nostre entorn, si hi ha marge en aquestes organitzacions. I sobretot, i encara més, si és possible preveure-hi plans d'acció per passar d'això que tan clar o tan consensualment amb la teoria veiem clau, podem passar a la pràctica. Oi? I això s'ha de fer com en els matrimonis o en les parelles, quan les coses funcionen, una idea que em va subministrar la Blanca, molt compartidament, no? Quan les coses van bé, però sobretot quan les coses van malament. No? Quan les coses de vegades no s'entren, perquè precisament en aquesta metodologia el primer que diuen és que aprens més dels errors que no pas dels encerts. Aleshores, per acabar una mica la història tercera i relacionar-ho amb el poble, us ensenyaré un anunci que segurament no haureu vist encara, però el que sí que és cert és que quan vam estar preparant la presentació no havíem vist per la innovació. Aquesta setmana es va presentar el pla per la recerca i la innovació i per tant es va adaptar al missatge institucional del SOMI per la innovació. Però nosaltres tenim una mica la projecció de futur i escombrant molt cap a casa i el que pretenem defensar, el que tinc la sort de defensar al costat del Jesús, ara i aquí, ens volíem imaginar aquest SOMI, no? SOMI pel treball col·laboratiu que possibilita el canvi de les organitzacions, un SOMI per una administració 2.0 i un SOMI, no sé si surt, per la societat xarxa, que em sembla que és el missatge final que també hauríem de voler, que és al darrere d'aquesta presentació. Aquestes tres històries ens serveixen per presentar una mica el que no nosaltres, d'una manera molt simple, ens sembla que podem fer cadascú des de les seves organitzacions. Tot aquest canvi de paradigma al darrere, la raó bàsica, és que ho fa possible la tecnologia, aquesta
popularització bestial aquesta penetració de la tecnologia en tot l'àmbit de la societat. I per què? Doncs perquè el document digital, que és la mare de tots els ous, no existeix per ell mateix, sinó el que és un cúmul de bits que el que serveix és per ser document inicialment provisional i a la vegada definitiu, per ser un document de treball i a la vegada un document publicat. I sempre, sempre l'essència mateixa de la documentació digital és per crear-ne d'altres. I qui posi impediments en això, en posen més dels que ens puguem imaginar, doncs estem condemnant una mica les possibilitats de creixement d'aquest nou paradigma que dèiem. I resumint, ho heu vist altres vegades, aquesta sí que és repetida, doncs la imatge aquesta del cop que hi ha pel cos del 1960 va tenir l'atreviment de convertir la producció artística, de revolucionar-la a través de la combinació de diferents elements, en aquest cas llaunes de les cambres, però també de cuelles de barrofol, etc. Per tant, es tractarà de crear coneixement, de fer tots els possibles per mesclar-lo, per generar-ne nou, i en darrer terme, a tots, crear espais perquè el puguem compartir. I una mica recuperem l'essència de vells mots de Paul Flower, que dèiem abans, no? Una mica que nosaltres paraules que havíem caigut fins i tot en algun cas de dur. La creació, parlant de cocreació, el cost de la transmissió de dades s'ha baratit moltíssim, tendeix a zero, per tant fa possible que les empreses hagin descobert el que és la producció col·laborativa, els cotxes es fabriquen amb el coneixement de totes les parts implicades i molts altres productes, i l'administració ha de planificar, ha de dissenyar, ha de gestionar, ha de fornir de serveis de manera col·laborativa, basant-se en aquesta capacitat d'organització conjunta. La mescla, ja n'hem parlat, no m'estendré, seria objecte d'una altra presentació, llicència de difusió oberta, l'administració comença a ser una mica injustificat que continuem mantenint una política de drets tancada, facilitem la mescla, facilitem la compartició i guanyem tot, no un intercanvi de productes. Hem d'escoltar activament, el funcionament en xarxa comporta percebre les coses d'una altra manera, tothom hi participa, per tant l'escolta ha de ser molt més aguda. El mercat és una gran conversa, ho diu molta gent, però el nostre entorn, la nostra esfera personal també ho és, i aquí no sé què hi llegiu vosaltres. Llegiu alguna cosa? Sí? Què llegiu? Teach or alert, no? És a dir, aquí hi ha un joc de l'efecte mirall una mica curiós, no? I una mica volíem dir que hi ha una altra manera d'interpretar les coses. No busquem un únic sentit. Segurament, fins i tot la manera que estic interpretant canvia radicalment, com també canvia. Aquí és fàcil l'aforisme que aplicaríem, no? Allò del penso, després existeixo, o aleshores existeixo. Aquí seria col·laboro o encaixo, aleshores existeixo, perquè si no, no podré existir. Un cert grau d'atreviment, jo demanaria que fos gran, però un cert grau d'atreviment, innovar és atrevir-se, un conjunt de persones que treballen entre elles, però també, molt important, que actuen en comunitat. I actuen en comunitat per comunicar d'una manera diferent. He posat aquest exemple, però n'hi ha moltíssims. L'exemple d'una discussió en xarxa, que és el que seguim amb el Departament de Justícia. Treballant en tots col·laboratius, gràcies en aquest cas a Catalunya, la plataforma que va promoure i liderar l'acció ciutadana de la presidència, però també en tots participatius. Quants de vosaltres heu entrat en aquest bloc social com a mínim per llegir? Aixequeu la mà. Hi ha quants? Jesús, podem començar a estar confiant. Quants heu votat alguna idea? La proporció disminueix. I quants heu votat les altres idees? És a dir, heu entrat sense donar-vos de l'altre? És important que quan hi entreu us doneu l'altre, perquè no us portarà més de 2 minuts. Estem fent un exercici important, un exercici de proposar idees col·lectivament,
I això que podria semblar que estiguéssim una mica a l'època en què el Menger va formular allò de les comunitats de pràctica, no, és molt més important. És molt més important perquè veieu el que passa. Tindreu l'oportunitat d'apuntar-vos l'adreça, eh? Però ens agradaria convidar-vos a tots a la jornada, a tothom, a la jornada del 4 de desembre, que és la jornada anual del Compartim, per agafar també una idea de la nostra oferta, en aquest cas en Boris Mir. El que demanem a les persones no és que paguin una inscripció, no és que facin un gran esforç, sinó que el que facin és fornir idees, proposar, parlar, proposar idees i votar-les. Si feu això, podreu entrar les vegades que vulgueu la jornada. No hi ha problema, si no ho feu també, però ens agradaria molt que hi participéssiu. Perquè després surten coses com aquestes. Això és impossible de pensar a nivell individual. És impossible que una persona, per més que sàpiga, se li acudeixin idees del calibre, i portem molt pocs dies o poques setmanes encara, o de la magnitud d'aquesta. I darrere, o sigui, des de la utilització d'eines síncrones, la propietat de la persona a la caixa, la implicació directiva en l'elaboració i la difusió en l'elaboració de productes de les comunitats de pràctica, l'organització d'un congrés anual, el crear la xarxa de personal innovador de l'administració, que de fet és el que estem fent avui aquí. Crec que aquí hi ha un acte de voluntat, que cadascú s'ho agafi com ho vulgui, d'anar a l'administració de xarxa, no? Especial aquest de persones emprenedores que decideixen, sense cap mena de mal rotllo, però que decideixen que el mateix que poden ser en un àmbit social o personal ho poden fer també en el seu àmbit professional, i treballar de manera col·laborativa i augmentar la qualitat de les propostes. I per això nosaltres proposem això, treballar amb recursos de la disciplina de la gestió del coneixement, que no és res més que aquesta disciplina, per ambivalent, per l'ansa que sigui, no és res més que acabar donant valor al coneixement perquè ho usi les organitzacions de les persones. I no és fàcil el tema, eh? Si partim de la idea que el personal és la principal variable, que a l'hora de ser competitius com a organització, i a més que volem desenvolupar els seus hàbits d'innovar i emprendre, perquè creiem fermament que el personal és innovador i és emprenedor, aleshores l'únic que ens caldrà és habilitar aquests espais, impulsar l'ús d'aquests mecanismes, d'aquestes eines col·laboratives per fer-ho possible. Això, per exemple, no sé si ho veieu bé, són imatges que alguns ja heu vist. Què estan fent aquestes persones? Què fan aquestes persones de dia? Mengen i alguna cosa més han fet de menjar, no? Com aquests altres, aquests ja no mengen, però estan asseguts per terra, no? És una actitud així una mica molt més informal, però sembla que estan parlant al voltant d'un tema, no? Estan explicant-se alguna cosa. I aquests altres, que podria semblar una trobada presencial del Mític o d'algun d'aquests portals que fomenta les relacions de parella, no ho fan. Estan fent una reunió amb un format molt diferent. Aquestes persones, senzillament, l'únic que estan fent és el learning by working. Estan aprenent mentre treballen. I això és tan difícil d'implementar, però és tan fàcil veure que segurament és una de les úniques sortides que tenim per augmentar aquesta, la nostra capacitat com a organització i com a persona. Aquests altres tornen a menjar, David. Això és una cosa que és un acte natural. No? I en canvi, en aquest acte hi ha un format de reunió que ens sembla que és molt més semblant, però això s'ha dedicat als companys de salut que estan també treballant en aquests processos, com també la gent d'educació, com també la gent de governació, etcètera, etcètera. Però en aquest cas les imatges il·lustren que els professionals de salut aprenen treballant. I tot això per què? I jo ja acabo. Perquè la gestió del coneixement, un pla de gestió del coneixement basat en l'articulació de comunitats de pràctica que faciliti que les persones aprenguin fent, ens demostrarà, ens rendibilitzarà tota aquella inversió de l'organització que fa en capital humà, cas amb la formació, ens evitarà quan calgui fuites de coneixement per jubilació o per rotació, intentarà que no es produeixin duplicitats amb inversió en infraestructures o en serveis que tendeixen a satisfer una necessitat de coneixement,
que és el nou eix aquest d'atenció ciutadana que hem volgut representar, i una de molt important, intentarà simplificar l'allau d'informació, l'allau de dades amb les quals estem obligats a conviure també a les organitzacions. Per tant, serà més eficient aquesta tria i serà possible que puguem convertir aquestes dades en coneixement. I això comporta també, agafem-nos com ens hem d'agafar, una millora en la presa de decisions, i una presa de decisions segurament més horitzontal i basades molt més en un rol de molta més confiança. Un benefici és claríssim, però n'hi ha un de molt important. Això no és publicitat pel departament, perquè no ho haurem de cobrar després, però sí que el Departament de Justícia que hi guanya, en una perspectiva més governamental, més institucional, és obvi, el Departament de Justícia, la Salut, la Generalitat, les administracions locals, Acció, tothom que està ja treballant en aquests programes, guanya en un posicionament de marca. No? És a dir, fem les coses per treballar d'una manera millor i perquè la gent se senti molt a gust participant. Com introduir la gestió del coneixement a l'administració? Molt ràpidament. Els plans de gestió del coneixement han de demanar dels plans estratègics de l'organització. Aquí hauríem d'aprendre molt també del sector privat. És a dir, la direcció de la innovació i els subsegüents plans de gestió del coneixement i els que tinguin relacionats han d'estar al core de l'organització, han d'estar a prop de la direcció general, però a la vegada han de tenir prou d'autonomia per acabar impregnant la resta de l'organització. Un altre dels missatges que us volia llançar: imagineu els departaments plantejant que a l'hora de fer una unitat d'innovació, no? Important, objectiu. L'administració ha de tenir unitats d'innovació i aquestes unitats d'innovació segurament hauran d'impulsar plans de gestió del coneixement. I aquest pla de gestió del coneixement, doncs, ha de discernir o ha de determinar qui té el coneixement, quin és aquest coneixement personal, de com invertir coneixement corporatiu, i segurament nosaltres podríem, doncs, explotar, treballar la idea de les comunitats de pràctica, és una fórmula magnífica. I això estem tenint lligat amb un pla estratègic de formació. No pot ser que la formació vagi com un bolet, o el pla estratègic per un altre, el pla de gestió del coneixement per un altre, i al final és que quedem perduts, no? La brúixola seria els plans de formació, el que treballen són les competències clau de l'organització. Diuen què volem que l'organització millori, però què volem que millori les competències de cada col·lectiu. Per tant, això estem tenint lligat amb tot el que us he explicat fins ara. I com que he començat amb un aforisme, n'acabo amb un altre, que aquest vaig tenir l'oportunitat d'agafar de la gent de biblioteques, magnífics companys, i que, com que ells són molt precisos en les seves citacions, i no van poder confirmar que era realment d'Edison la cita aquesta, però m'agrada molt perquè el que diu és que, com a mínim, els que sembla que creguin que no poden canviar la situació no haurien de destorbar els que sí que ho creien, no? I us passo la paraula a Jesús. Bon dia. Intentarem continuar en aquesta orientació, sensibilització. La idea, l'objectiu final, jo parlaré assegut, faré una reflexió més procedimental, més pausada. La idea seria que al final totes les persones que esteu aquí, que veniu de diferents departaments, tingueu la possibilitat o una idea clara de com podria ser portar a la pràctica algunes d'aquestes idees que hem tingut, que entenem que podríem millorar l'organització i millorar les persones. Cada organització, i és el que n'ha après, és diferent, i cada organització ha de buscar la seva pròpia via. Aquí el que explicaré serà el que hem fet nosaltres des del Departament de Justícia, que hem trobat una via que podria ser útil, no podria ser útil, però algunes idees sí que podrien poder-se aplicar. Al final, començaré per l'iPhone 3, explicaré el que estem aconseguint el 2008, ja portem desenvolupament el 2006 i el 2007, i vam començar el 2005. Al final parlaré de l'inici i què pensem nosaltres que ha estat parlant. Avui parlar d'un projecte, i espero que no sigui, que tingui
tres temporades de funcionament no és fàcil. Parlar de realitat, parlar d'un projecte, no és un beta, un projecte que fareix, és una cosa real. Això, no, què podríem pensar? Podria funcionar en aquest entorn que, sabeu, no és un entorn fàcil. El 2008 tenia al voltant de 15 comunitats. El Departament de Justícia té prop de 14.000 persones, unes 14.000 persones. Tenim una xarxa de 15 comunitats de pràctica que aplega prop de 250 persones actives, que anomenen entusiastes, persones que estan en comunitat de pràctica, i apleguen un total de 1.300 participants. Dins de les 14.000 persones del Departament de Justícia ja tenim un grup important que és representatiu. En un circuit que estan representades les principals professions o grups laborals del departament, juristes, psicòlegs, monitors artístics, mediadors, assessors, totes les principals professions del departament. I estan treballant fent producció concreta. Què vol dir producció? Producció concreta. 2007, productes de coneixement. 2008, temes que preocupen a les grups professionals. Indicadors de canvi. Quan tenim que intervenir determinats conductes que estan presents en un terç de les persones. Com sabem nosaltres, és una pregunta que fan els psicòlegs, que la gent està a punt de canviar i podem prendre una decisió important sobre el tercer grau, sobre llibertat professional, i definir indicadors. Doncs els psicòlegs, que són les persones que han de prendre aquesta decisió, van un grup de treball i reflexionen, aboquen el seu coneixement per trobar una bona solució. Els van de tècniques de treball, psicòlegs que tenen de moltes facultats de Catalunya, escola. Estan dient, si tot aquest coneixement que tenim nosaltres, que ve de la facultat de psicologia de la UME, de la Universitat Autònoma, de les noves que estan, no són capaços de posar-les a la base, totes de tots. Aquest és un producte que jo suposo que tindrà molt d'èxit, s'han implicat moltíssim. I com aquest podem continuar parlant, art teràpia, monitors artístics, hem trobat una manera de, i el saber que pot funcionar, drets d'autor, tota la producció que fan, etcètera, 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 en tenim representades, al final, en un circuit, al final, com he dit, cada organització ha de buscar la seva pròpia via, i tenim a l'emplear, representat, conforme una comunitat de pràctica, està abocada doncs, la principal direcció a fer producció, aquesta producció va a una base de coneixement, portal de coneixement, alimentat, i això és un tema que hem tingut la possibilitat al Departament de Justícia de vincular la biblioteca, alimentat per coneixement extern a través de la biblioteca, o bé a través d'experts externs. No tot és el coneixement extern, també en un moment determinat el grup diu necessitem que una persona que sàpiga d'aquest tema pugui introduir la seva visió del tema, doncs fem-ho. Al final, si hi ha un portal de coneixement, píndola de coneixement, producte de coneixement, que retroalimenta una altra vegada l'entitat. Aquest és el circuit, al final, del Departament de Justícia. Que produeix, efectivament, temes tangibles. Tangibles que vol dir, doncs, producte de coneixement. El 2007 van començar, el 2008 en tenim, de 14 hem passat a 28, en un estàndard que hem dissenyat. Aquí volem dir, si volem fer alguna aportació ha de tenir un estàndard. Un estàndard que és? Has de definir ben bé el que vols, el grup ha de definir ben bé el que vols, ha de assenyalar quines millores aporta l'organització i què és el que solucionarà. Per què hem de dedicar tantes hores de les persones a treballar conjuntament? Heu d'identificar quines són les millores que aporta. I identificar les heu de valorar. Heu de buscar indicadors. Aquesta és l'aposta, és un voler. Posar en marxa aquest tipus és una aposta que tingui que indiqui millores i que indiqui en què notaré, en què guanyarà aquest és l'estàndard que els grups estan fent servir. I després, efectivament, el segment sobre l'utilització que fa el col·lectiu, que és al final perquè treballem. Si estem fent un manual de l'educador social per als centres educatius de fitxa juvenil, si no s'utilitza després, malament. Aquesta és la proposta i la pregunta. Efectivament, quan diuen nova resposta, solucionen amb nosaltres la mateixa. Per aplicar-les directament al lloc de treball. És la vocació que ha de tenir aquesta producció ha de ser efectivament aplicada. Pot ser que hi vagi a la biblioteca o que hi vagi el document electrònic,
depòsit documentat ha de ser una vocació biodiversitària. Cada explicada, criticada, exposada en públic. I tot això, i acabo en lo que és aquesta part del que estem fent el 2008, ha tingut una certa atractiu fora. El 2007 lo van portar. Aquest és molt fàcil parlar, però temes ja concretats que estiguin funcionant en una certa temporalitat és més complicat. El Congrés Europeu de Fiscal Comissió del 2007, el 2008, una persona que el públic ho va portar a Nova York, a l'octubre, al CLAT d'Argentina, que és el foro d'administració i funció pública més important que té ara al novembre, i el que nosaltres valorem més, persones del Departament de Justícia d'equivalent al Regne Unit, tindran la possibilitat, que s'han demanat, han escoltat que funcioni, que pot aportar millores organitzatives les persones treballant en aspectes concretes del Departament de Justícia. El Servei de Probation del Regne Unit ens ha demanat que el director de Centre Efectiu ho presentarà al president. O sigui, que estan fent alguna cosa i sí que hem vist que pot aportar millores organitzatives reals a través de la col·laboració de les persones. Bé. Tot això has parlat del 2008, podria ser sí que ha estat fàcil. Una persona aquí, perquè nosaltres té un referent d'autoritat molt important, Martín Zaldanundo, va fer aquella pregunta, aquelles preguntes, i tot això com ha sortit? Sí, podeu parlar de que heu tingut allà tantes persones, que heu estat tanta inversió, etc. Però la base, quina és la base? Va ser una pregunta que em va fer la reflexió. Efectivament, és un tema que d'intentones n'hi ha moltes. Hem vist la literatura de gestió del coneixement, comunitat de pràctica, la mortalitat és superelevada. I jo ja us dic, no us veieu que això és fàcil, perquè no és fàcil. S'ha de tenir molta paciència, s'ha d'estar molt en la base treballant, i pensem que una de les raons que explica el tema, que manté el tema, és una creença de base, la creença de la primera. La creença de la primera que hi havia un grup de persones que pensaven que efectivament es podria millorar de forma col·laborativa, i que en qualsevol àmbit de la vida les persones es posen a treballar sense massa rivalitat, buscant un punt d'equilibri, buscant la diversió, buscant passar-s'ho bé, però abocant en la idea de millorar, sí que podria fer coses. Aquesta pensem nosaltres que podria ser la base. I aquí, per exemple, jo havia parlat d'Etienne Becker, nosaltres parlem també de Polisson i Parcel, van ser les persones que van fer una experiència aplicada a British Petroleum, ja té 10 anys, i al final parlava d'una cosa tan visual com aquesta. El que jo sé en mi contexto, aquesta part, la part que jo tinc, la part que l'altra cosa, la interacció, que és ja és una acumulació de sabers, i sobretot les possibilitats de crear coses noves. Aquest és el director de l'escola que cal fer. Al principi, que estem parlant d'un canvi de model, tot el que significa l'aprenentatge col·laboratiu, tot el que significa canviar el model de l'expert que ve a explicar. És un exemple de learning by doing, el treball col·laboratiu, l'aprenentatge col·laboratiu, l'aprenentatge situat. Al final, les persones que participen en la comunitat de pràctica són els experts. Poques persones de fora de la comunitat que han treballat en aquest àmbit podran explicar més que no pas la gent que està treballant. Què vol dir? Que al final és una manera d'aprendre de forma molt eficaç, i per aquesta via reivindiqué que és la manera que en realitat n'aprèn més la gent. El Martín Zaldanundo, que és un gurú d'aquests temes, al final efectivament va trobar que la manera, la part més consistent del tema s'explicava en aquesta pota. La gent per aquesta via la possibilitat de l'aprendre. I com va començar tot? Aquí és ja entro a la segona part, la part més procedimental. Si alguna de les persones que estic aquí ja heu arribat a una possibilitat de veure com podria començar el temps, dedicaré 10 minuts a parlar d'aquesta part. Va començar amb una pregunta que és una pregunta adreçada als vosaltres mateixos, als vostres companys. Una doble pregunta. La primera pregunta a la gent de base, als treballadors, i és la clau. Si la gent no diu que sí, no n'hi ha res a fer. Esteu disposats a posar el vostre temps i el vostre coneixement per donar solucions de millor a l'organització? Esteu preocupats? Us interessa que això millori? Si us interessa, esteu disposats a posar part del vostre temps i les vostres millors pràctiques, el vostre coneixement perquè això funcioni?
penseu, i és una de les, al final parlaré en les reflexions, un dels problemes que tenim és l'agenda sobrecarregada, i que si no la faig ara la tinc que fer després, i que si no estic fent el tema quan toca ho tindré que fer el cap de setmana. Entonces, vol dir, hem de pensar que les persones que hi participen, aquest temps que dediquen a aquest tema, és un temps que després hem de recuperar. O sigui, que és una inversió important. O sigui, una proposta de base i d'obra. I la segona pregunta, efectivament, i si no s'implica la direcció, no sé, jo li va dir, que ha d'haver un plantejament estratègic que conformi, que doni cabuda a aquestes iniciatives, que valori la innovació, que valori l'aportació de la gent, però efectivament això significa temps. Significa que el directiu, el subdirector o el director general, aquell dia deixarà que marxi la gent a fer una reunió presencial 4 o 5 hores al matí, mínim una vegada al mes, que és el que ens estructura nosaltres que acaba de funcionar. Això vol dir que sí, crec que és important, i com crec que és important, deixaré que la gent marxi. Si diu que sí, n'hi ha una possibilitat de començar. Doncs aquí penso que aquestes dues preguntes són importants. Que la gent digui que i una tia té una cosa que és un màster, que estic molt ocupat, tu no pots participar. Al final la persona que participa en la primera de pràctica sabrà més del tema que tu t'has de fer classes al màster. Aquesta és la reflexió que tinc ara. I la gent que està quedant fora perquè no ha volgut tenir aquesta generositat de deixar la gent que hi treballi, doncs perquè està trobant que les iniciatives de millora més potents estan venint de la gent que està col·laborant d'aquesta manera. És una mina d'idees comunitàries. Si la gent es posa a treballar i dones un espai perquè algú tingui idea, al final s'acaben trobant solucions imaginatives, col·laboratives, pactades, més clares, per millorar les coses. Aquesta és la clau que pensem que és aquesta. Però efectivament, una part importantíssima és que els CAC diguin sí, vull que la gent estigui en el tema, i no em ficaré gaire en què necessiten que es calgui. Aquesta seria la bàsica. I la resposta que ja aconsegueu, que l'examen que vam fer, és també de sentit comú. I aquesta, podríem pensar que efectivament hi ha una part de les persones i les organitzacions que sempre estan disposades a participar en temes d'innovació i millora. Un col·lectiu que és inquiet, que acaba d'arribar, perquè encara no està molt quemat, però no hem de moltes parts, per mil motius. Aquí cabem tots. Però sempre hi ha un col·lectiu que podem dir que s'hem de recolzar en aquesta llei. I a partir d'aquí, efectivament, trobem les persones que s'hem d'allunyar. No. Cuidamos de estos porque estos solo van a haber dificultad. Y después ni unas personas que están aquí. Ahora vosotros comentáis y luego ya veré si me apunto o no me apunto. Entonces, a partir de aquí, efectivamente, va a comenzar, se van a recursar para comenzar a hacer. Y en la parte occidental, efectivamente, en servir la metodología de Wenger, la primera de todas, el que Wenger digo, es muy importante. Si no estem a Navaguay, si no sabem ben bé quin és el que preocupa la gent, si no identifiquem que hi ha temes que es poden millorar l'organització i que l'organització podria millorar per aquesta falta de coneixement, perquè s'ha de millorar una part específica que podria dir per aquí, que no són problemes organitzatius, perquè a vegades hi hem tingut problemes, a vegades hi hem tingut dificultats, però totes les comunitats que posen en marxa n'hi ha tres que no ens han viscut, i no s'han viscut perquè hi havia una falta d'identificació clara, i que eren problemes organitzatius, no eren problemes de coneixement. Hi ha problemes organitzatius, i deixar que el tema acabi tenint una sortida d'un altre tipus. I és problema de coneixement, problemes d'aquelles persones que parlen a la cafeteria, com ho podien fer, és un tema que ens preocupa, com ho estan fent allà, aquest és el factor. Si la gent hi parla del tema, aquest és un element que ens podem sustentar. Efectivament, identificar les persones que més preocupades estan, més, les més actives, aquelles que estan aportant idees, i sobretot identificar un líder més bàsic, una persona que aglutí, nosaltres diem, una persona que tinga amics, com més amics mejor, aquesta és la base, una persona que estigui relacionada, que sigui una persona amb autoritat, amb expertesa, que sigui de la base, no sigui cap, que introduir un element distorsionador que haurem de treballar també, efectivament. I a partir d'aquí, si es posen a treballar, una persona que fa aquesta coordinació, les eines siguin en línia, siguin presencials, les que necessitin a demanda. A partir d'aquí, nosaltres estimem més fer reunions presencials, estimem més treballar amb eines de tipus col·laboratiu,
sigui de Catalunya o altres que estan al mercat i que són gratuïtes. Aquí en podem parlar. Aquí ja el propi grup és el que és autònom per arribar al que necessita. I aquesta és molt important. I és el que fem, ho fem només perquè millora l'organització o podem encabir també elements per millorar la nostra prestació, el nostre coneixement. Doncs aquí és una orientació aquesta. Hi ha comunitats que han estat molt tutelades pels CAP i han dit vosaltres ho fareu això, és molt important protegir-se a vosaltres. Efectivament, és una carestia de l'organització, però a vegades no està viscuda d'aquesta manera per la gent participant. Llavors hi ha una orientació més per a un grup de millora. Si fem l'altre, no, aquí farem el que nosaltres entenem que necessitem. Farem aquí un taller per fer relaxació, tampoc acaba de funcionar perquè al final els CAP diuen si esto van a rebajarse, no se entén. Y esto es un tema, aquí está la dialéctica de aquests 3 anys de funcionament ha estat així. Estan mirant quina és l'orientació perquè el CAP digui sí, m'interessa i que la gent no abandoni. No, no, jo si esto es un tema que lo hagan ellos, que hagan un grupo de trabajo, me convoquen y todo. Aquesta és el tercer. Mantenir aquesta dialèctica és la part més complicada. Entonces es una mena d'equilibri de possibilitats. I al final un tema que nosaltres diem, encara que és més car, i que, però que és molt important, és la jornada de bones pràctiques. La jornada de bones pràctiques vol dir el que ha treballat aquest grup d'entusiastes, que està al voltant del 15-20% de la comunitat, necessita ser explicat en viu i en directe a als seus companys. Convoquem una sessió anual per explicar i mostrar el que hem fet al llarg de tot l'any. I també aprofitem per portar coneixement extern. Una persona externa que tingui molt coneixement que sigui la persona que acabi completant tota aquesta arquitectura de coneixement. I al final, si tenen un cafè, fem networking, la gent hi parla, és una manera d'incentivar que la producció de l'humanitat següent, el segon any, estigui en bones condicions. Aquí preguntava, us ha interessat per estar públic? Enteneu que això és interessant per la comunitat? I sobretot, què és el que proposaríeu fer per al següent any? Pues aquí sortim directe. Aquí nosaltres diem, sí, la línia que està valorant en aquesta línia de treball col·laboratiu és treballar sobre espectador, espectador, espectador. I a partir d'aquí recollim les idees, les portem a la rodada del CAP i diem, mira, ha sortit 4 idees que podrien ser interessants. De quines idees d'aquestes podrien anar a començar? Senyalar 2 o 3 i tornem al grup. A la comunitat de pràctica, bé, començaré a treballar per aquestes. Són idees vostres que han vingut avalades i que tenim el compromís de que seran aplicades després. Aquest és el bucle que acaba d'informar. Les etapes, ara, arribat aquí, direu, bueno, i això entens quina podria ser la possibilitat de posar en marxa totes aquestes de correu. I hem volgut, en aquesta transparència que passaré ara, explicar que no és un tema ràpid. No ho és, en absolut. Nosaltres hem dit, per cada un d'ells un any. A l'inici hem de dedicar, si més no, 8 o 9 mesos, mira el d'anys, ha volgut i molt bé fer-ho més ràpid, però també és veritat que nosaltres ho vam començar de forma intuitiva. Vam començar més amb errors que no passen al cert. I al final hem dit, però efectivament, s'ha dedicat una part a forçar el tema, a escoltar, a tenir la llet, a tenir una escolta activa. A partir d'aquí, el que anomenem la segona anualitat, el segon any, vienen progrés. Aquí ja veiem les persones que tenen temes a explicar, anem fent una mena de recol·lecció, hem identificat una persona que allà ja està fent el cos, és superinteressant, parlem amb ella. Voldria fer en aquesta jornada que estem muntant a nivell individual és posar-li a fer, buscar-se als entusiastes. Estan distribuïts en el territori, en els diferents serveis, busquem. I aquí el que fem és una mena de col·lecció. Això podria ser el que podríem fer de cara al futur. Imagineu, si de forma individual hem vist que hem buscat aquesta solució, si en fem un grup d'aquestes persones que estan més inquietes, el que podria ser. I així arribem al que per nosaltres va ser el tercer any, que és ja una consciència plena que efectivament som un grup de treball, és un grup de treball que està en la metodologia de comunitat de pràctica, que donem idees, etcètera, etcètera. Aquí ja tenim una tecnologia que ja està funcionant, que la coneixem, que ja funciona, que sabem ben bé quines són les prestacions, que són capaços de diversificar si necessiten altres, i avaluem en el sentit que necessitem demostrar que això té una impronta en l'organització. I la mètrica ens dirà, ha estat aplicat, quin guany de temps hem tingut, què està ben fet, en què hem millorat, etc. Nosaltres el febrer d'aquest
2008 vam fer una trobada que vam anomenar trobades en la tercera fase, encuentros en la tercera fase. La idea era explicitar sí, que estem ja en aquesta via, però imagineu que encara faltaria aquesta fase, que és la de la plena consolidació. La plena consolidació és que el director general o el conseller, el que sigui, en la seva memòria anual també passi comptes, i el programa de gestió de coneixement i els programes de treball col·laboratiu han produït tantes millores, han produït tanta innovació. Recomanem que les línies de futur siguin aquestes, que sigui introduït com una rutina normal en funcionament. Hi ha persones que dediquen a la innovació, que dediquen a la innovació per recolzar els innovadors, per donar idees, que sigui introduïda. En aquesta història està. Intentar efectivament arribar a aquest punt de consolidació, que no és fàcil. Estem parlant de 2008, però no és una tasca fàcil. És una tasca molt complicada, moltes rutines que s'han de canviar, per supost en èpoques de crisi baixa, estem en una situació bueno, d'intentar continuar com a principi. Intentar mostrar que és la gran força que podem dir, que la producció tot és bona i que s'està resolent molts problemes que abans no estaven resolts. Aquesta és l'única. I això hi arribaria en el cinquè any, en el cara del 2010, que serà el itinerari que ens hem posat, que hi ha un nivell de maduresa important. Tot això, doncs, efectivament, una retroalimentació permanent, millora permanent. Doncs a partir d'aquí ja passarem molt ràpid. N'hi ha etapes, si la gent interessada en posar en marxa un lloc de pràctica, al final hi haurà una altra, perquè un taller, i aquí ja podem explicitar. N'hi ha temes que no es poden deixar de banda. En la part d'identificació, efectivament, hem de mirar si volem posar en marxa. La part d'identificació, buscar els tòpics importants i anar a la manera de checklist, anar puntuant si efectivament podem posar en marxa. Identificar si hi ha un ambient de col·laboració, identificar problemes reals, identificar pràctiques crítiques, identificar quins objectius haurien de complir. Tenir ja el manual de funcionament vol dir. En la part d'identificació hem de tenir tota aquesta part. Per arribar al suport institucional, a la CETEN, que ha de ser el que digui sí, endavant, explica'm vosaltres, no posaré problemes per als veïns que vull reunir, quan em demani temes que estan relacionats a que estan treballant, que sí, etcètera. I hi ha caps que han estat molt sensibles, i hi ha caps que no han estat tant, i que han estat més la convicció del moderador, que és el líder, el coordinador, que no menem, el que s'ha tingut que barallar. És un tema anar explicant, n'hi ha de tot, és un tema nou, el tema nou costa molt arrencar, etcètera. La part d'identificació seria, la part d'identificació, efectivament, tenir clar que hem de tenir un model simple que vagi creixent en funció de la gent inscrita o apuntada, que tingui rols dedicats o papers repartits, tenir la possibilitat de, en un moment determinat, injectar informació o coneixement extern de fora. Aquesta és la part la part de construcció, efectivament, tenir molt clar quina és la part de la tecnologia, i anar mirant l'evolució, el nivell de suport, no tenen nivell de maduresa de la comunitat. La part d'implantació, efectivament, ja tenim el tema en marxa, el tema pensat, intentar buscar un element clau. L'element clau és en aquesta comunitat que tenim més controlada, que té un lideratge fort, que el cap està molt sensibilitzat, posar en marxa alguna cosa que en un temps relativament curt pugui mostrar que hi ha una millora important. I efectivament, tenim persones darrere que no hi ha suport en tot. L'EL Catalunya, doncs, també té una persona que és la plataforma que hem fet funcionar nosaltres, una persona que té alta, que té baixes, que pugui solucionar problemes de connexió, etc. I efectivament, està el tema perquè hi ha millora permanent. Anar cuidant i vigilant és un tema que necessita molta supervisió. Bé, què podem dir? Ja és l'última part ja de la meva intervenció, per passar les preguntes. Què podem dir? Dos minuts. Aquesta reflexió ja feta, podem dir, ja, al principi de tot, de les plantejaments de Wenger, deia que segurament trobareu dificultats perquè la llei no s'acaba de refiar. Hi ha una certa desconfiança. Nosaltres hem tingut, quan hem posat en marxa el tema, la llei ha molt col·laborat. I que no hi veu una muntanya, no és que aquí la muntanya hem de col·laborar i què passarà. Tret de persones molt concretes, molt
la llei en principi que sí, no era la raó. I aquí podem dir, no trobareu grans problemes de les confiances. La llei participa i diu les millors pràctiques i explica. Tampoc ha estat la tecnologia. La llei no és una barrera, la bretxa digital, a partir de segons quines edats la gent ja no hi participa perquè troba molts problemes. Hem vist que efectivament en el nivell actual de la tecnologia, la pràctica senzilla, la gent hi participa. Inclús persones que no tenen una relació diària en el món ofimàtic, no tenen el seu ordinador a la seva taula perquè no és la seva activitat. La seva activitat és treballar més amb població d'aquest tipus, amb població interna, etc. No tenen un contacte diari en el han tingut la possibilitat de participar. No ha estat una barrera, la tecnologia no ha estat una barrera. La barrera no ha estat la formació, tot i que efectivament un element important que al final ha estat anar formant la gent progressivament en aquesta cultura tecnològica, en aquestes noves eines, s'ha d'anar formant. Però no ha estat una barrera d'entrada. La gent, bueno, fem-ho. I fer una hora en una aula informàtica que tenen al centre d'estudis amb 18 ordinadors, la gent feia una hora, si necessitava després més formació anava a practicar. La gent per aquí ha entrat, no ha estat una barrera important. El que sí que pensé que ha estat una barrera important és aquesta, per la part més organitzativa. Llavors, al final de tot, dient aquesta és la més complicada, perquè té a veure amb parcel·les de poder, amb espais acotats, amb la no transversalitat. Penseu que molts d'aquestes persones que participen a les comunitats de pràctica, independent de tres o quatre caps de servei, de dos o tres directors generals, a vegades no tenen un cap unívoc, independent de, han de fer treball transversal. Aquesta és més complicada. El cap d'àrea de tal, o el cap de servei de les Terres de l'Ebre, o el cap de servei, o el subdirector d'un centre. Mira, no puede ir porque tenemos junta hoy y es imposible, pero sí, es un tema que ya había avalado por la subdirectora general, el director general, que me lo escriba a mí, que no lo puedo dejar porque se me... es un tema complicado. Entonces, un día nada, pactan, negocian, a la cual cosa, al final van a introducir una figura que no está aquí, que es la de coordinador de ámbito. El coordinador de ámbito es la persona que fa una relación directa entre el moderador y el CAP, el máximo CAP. Anomenem coordinador. Per tant, és una manera de sintonia i obrir portes. Aquesta va ser important. El que hem trobat, la barrera més complicada que podeu trobar és aquesta falta. En el meu àmbit podem fer el que podem. Però si ja hem d'analitzar temes que no acaben de mirar ben bé quin és el lideratge, on va, això és un treball més complicat. Aquesta va ser precisament una de les barreres més complicades que vam trobar. Factors clau, ja que estic acabant ja, si voleu posar en marxa o teniu necessitats de saber identificar, pensi que és superimportant les persones. Si trobeu una persona que tingui aquesta capacitat de llegada, que tingui empatia, que sigui un líder natural, que cregui fermament que el treball col·laboratiu pot millorar, això és un element importantíssim. Efectivament, ara està en un ambient laboral per a la innovació, estigui ausent per als problemes laborals. No s'han tingut dos fallides en comunitat perquè no van saber escoltar que havia problemes laborals i que allà no estava d'acord i que havia històries darrere i que estaven més pendents d'històries de desplaçament a altres departaments, o ausents concretament. Efectivament, hi ha una conjuntura que no és adequada, però la gent no està per fer treball col·laboratiu, està més per assegurar la seva els seus interessos professionals, etc. Han d'haver-hi cap sensibilitzat i sobretot orientació a la realització del producte de ràpida aplicació, que és un punt estratègic que hem de tenir. Tenim forçat a buscar elements que es puguin aplicar de forma ràpida. Ajuda una cultura de compartir, que està en la base, i això el que fa Jordi habitualment és anar sensibilitzant efectivament que els cànons, aquests patrons més rígid, més estandarditzats, han de canviar. I hem de tenir una mena de relació més oberta, perdre la por de publicar i que pugui ser una llicència oberta per la gent, això l'ha de dir la de 10%. Tot aquest oscurantisme de cara. Això ha d'anar progressivament, hem de dir que hem de buscar una altra manera de relacionar-nos. Acompanyat efectivament de l'acció de formació i sensibilització i sobretot també una política d'incentiu. És un programa que no és barat. Nosaltres, per dir-ho tot,
costa més que la formació clàssica, la formació estàndard. O sigui, mantenir tota aquesta estructura no és manter, vinga, anem aquí tots, al final necessites implicar diners, el moderador necessita una remuneració encara que sigui simbòlica, has de proveir que l'espai sigui l'espai adequat, has de reservar espais, has de tenir una certa infraestructura, la germana de bones pràctiques, ha de venir gent de fora que porti coneixements que també és gent que té el seu nivell de remuneració. O sigui, mantenir el tema, les publicacions, les compromises que puguis publicar-lo, portar la retrografia, i que ha d'haver-hi una mena de persones que es dediquin, persones liderades, no masses, però sí algunes persones que estiguin cuidant el tema. Això és un tema que també heu de tenir present, un cert acompanyament de la comunitat, quan ho diem al cap sensibilitzat, hem de dir, sí, heu de gastar un dia en aquest tema, si no, el retorn trigarà, és una inversió, trigarà 2-3 anys, no es pot ser automàtic, al final sí que recuperarem, i hi haurà un estadi, la gent estarà més formada, tindrem els grups més vertebrats. Vertebrats, què vol dir? Que no estan dispersos sota criteris d'actuació diferents, no, tenint a la gent centrada en la producció col·laborativa, això és magnífic. Si al cap ho acaba de llegir, tinc el meu grup professional que està treballant, està connectat, està participant en una bona dinàmica. Aquests són elements secundaris, no tan lliures que s'han definit. Però s'ha de comptar en una política d'incentius. I ja per anar a acabar, el que hem aportat i que està a la vostra disposició, una metodologia clara de funcionament a l'administració pública. N'hi ha moltes aplicades a les administracions privades, a les públiques, i pensem que el que hem fet en aquests 3 anys sí que és interessant, perquè ja he anat trucant. El que podria funcionar podria ser d'aquesta manera, que ja he explicat, que ja he parlat de tecnologia, sobretot indicadors d'avaluació, ha d'haver indicadors des del principi, no és una proposta que volem que sigui el retorn. I per saber que sigui el retorn, hem de fer mètriques. Mètriques vol dir, a veure quins indicadors de producció, quin producte s'ha de fer, indicadors d'impacte, és quan s'està aplicant indicadors de qualitat. Si la gent ho valora, ho aplica i tenim retorn del que està aplicant. Hem fet, i també ja està a la disposició de la gent, llistes de control, factors clau a tenir en compte per posar en marxa d'aquest tipus. El model, si detectar indicadors per detectar, per saber ben bé quin és el model de vida de la comunitat, indicadors per saber que estem en condicions de passar d'un model d'un estadi d'evolució a un altre, i factors crítics, i acabo. I aniríem per aquí, per acabar ja. La primera, i us ho he dit ja, és molt, molt complicat arribar a un estat de solidesa i malaltia. Nosaltres portem temps, molta paciència en el tema, i costa. N'hi ha sempre una certa fragilitat, i fragilitat per allà pot marxar. I per què marxa? I parlava d'una comunitat que no té nada. Què ha passat? Estic embarassada, m'han donat una llicència, m'he cansat, és un tema que no veig. Hi ha una certa... saber anar en el tema, però una certa... participar en una comunitat que hi hagi relleus naturals, que hi ha gent que està participant molt activament, se'n vagi, però vingui d'altres, aquesta és la clau. És molt difícil arribar i tenir viva 3 o 4 anys comunitat d'aquest tipus sin que hi hagi... S'han d'articular totes aquestes possibilitats. Bé, una clàssica, efectivament, no la comunitat de pràctica no suporta cap tipus de conflicte laboral. La primera cosa que es cau és la comunitat de pràctica. Allà no està present. Però si hi ha algun tema reivindicatiu laboral, la primera cosa que tindrà fallida és la comunitat de pràctica. Ens ha passat en 2 ocasions. Un element important que també recomanem: si tenen la possibilitat les comunitats de tenir un expert que dinamitzi l'expert expert, millor. Millor perquè ho fan més ràpid. La gent és com si en refereix més d'una persona que no està tan vinculada al dia a dia, i si està en el coneixement que vol treballar la gent, fa d'acomodador, fa de facilitador. Això fa que sigui més ràpid la producció de coneixement. I sobretot, i en el nostre context, jo li vaig dir-ho, però funciona més la presencialitat que no l'ho. Nosaltres hem tingut, o s'han mantingut més les comunitats de la presencialitat. Arriba un moment que l'online sí ajuda, està ajudant, però no són capaços de fer més online que no presencialitat. La gent és encara funcionera de tot el tema de la presencialitat i l'hem de mantenir. La gent vol parlar, fer la xerrada, després sí, si n'hi ha un compromís, buscar i provocar per el moderador,
has d'entrar, has de comentar i has de pujar i has de comentar la sobre. Però és un tema que s'ha de vincular més presencialment. Les purament virtuals online no funcionen. I efectivament, i acabo amb aquesta, acabo, ja sé que acabo. Tenia en compte que ha d'haver un doble benefici. L'administració ha de tenir un benefici clar. Hem de buscar solucions que tinguin alguna cosa que sigui estratègica per l'organització i que a la vegada sigui relacionada amb el que necessiten les persones. Aquesta és la doble clau. El programa, efectivament, és una experiència que podem dir, fa aflorar el talent ocult. De totes les moderadors que hem tingut, ja han hagut 3-4 persones que han ascendit en la piràmide de l'organització. Per què? Perquè estan, són persones molt visibles, estan fent una tasca important i efectivament de seguida la fitxa. O sigui, que no es ponguin moderadors perquè els fitxaran de seguida. És la veritat, és una realitat que a vegades hem trobat una persona molt bona i l'any següent any ja no hi era, perquè efectivament són persones que estan al centre de coneixement. Aquest és un risc també, però la cosa, millor tenir dos, per si. Tenir banquilla, és veritat, eh? Persones molt bones, molt bones, que a més estan fent campanya en els seus nous àmbits, perquè és un treball col·laboratiu, però que efectivament seguirà canviant. I sobretot també, i és just que ho fem des de l'escola de Neus Poli, la Cinta de Tudes, és el gran foment de l'aprenentatge informal. Jo penso que en el futur, i cada vegada més, els aprenentatges informals tindran que tenir un espai més gran. Però avui la gent aprèn de mil maneres, aprèn en el seu ordinador, parlant en el grup de comunitat de pràctica, llegint coses, trobant persones. Tot això ha de conformar, s'ha de formalitzar, o sigui, sigui un tot procés. La comunitat informal s'ha d'acabar formalitzant, és una part important, però la gent que hi participa n'acaba aprenent més. I sobretot, que això també és un tema que també s'ha de dir, que totes les comunitats que han participat en aquesta orientació hem contribuït a aquesta bretxa digital, hem contribuït a reduir-la. Avui tenim molta gent que ja parla del coneixement, del Google Doc, de les eines del calendari, de mil coses que abans no estaven als nostres. I amb això acabo. Només dir-vos que si teniu interès, si teniu la possibilitat, jo us animo, perquè és un tema sobretot, perquè se passa bé, són temes nous, que tenen aquesta component social, si esteu interessats, tenim una possibilitat de fer intercanvi. No vull explicar més, perquè avui teniu la presentació, estarà penjada, teniu un munt d'articles a l'espai de Departament de Justícia, que és una adreça que la posarem, que s'ha explicat tot el que jo he explicat aquí molt ben explicat, el que és important a les comunitats. Però farem una sessió el 29 de gener per la gent que vulgui impulsar comunitat i vulgui saber més. Pues, fer una mena d'intercanvi. Nosaltres aprendrem també que s'ha i efectivament, acabem amb una convocatòria que no s'ha impulsat, és la del 4 de desembre. Si en podeu, sisplau, assistiu, perquè al final farem una mena de taller interactiu en aquestes idees que ha dit abans el Jordi del socialista, una iniciativa que ha estat pionera, no perquè no hi hagués abans, però impulsada per la pròpia administració. Ens hem vinculat per tal d'arribar a un número determinat de persones, a impulsar idees que millorin l'organització, obertes, de gent que hi participa directament del Departament de Justícia, que pertany al Departament de Justícia, però també de gent que no és del Departament de Justícia, que és d'altres sectors. La major quantitat d'idees, perquè aquestes idees, en aquell dia, les intentarem codificar en diversos tallers que n'hi ha i, al final, en una bona codificació, les intentarem transmetre a les persones que puguin posar les parts. Aquí estem sorpresos perquè, efectivament, hi ha idees molt bones, que és la manera d'aplicar idees que estan perdudes per la gent i hi ha molta sensibilitat diferents. Us animo que vingueu perquè tindrem totes ja ben codificades, ben explicades, i intentarem votar-les, parlarem d'elles, a veure quines les que podríem posar en marxa, etcètera. I comptarem també amb un ponent, que acabo amb un ponent de luxe, és una persona que porta molt de temps fent la gestió d'entorns virtuals, que parlarà de com som capaços de millorar totes les prestacions tècniques d'animació en entorn virtual, que és la assignatura pendent que tenim. No acabem de ser capaços d'introduir una bona feina en línia, que té una persona que s'experta i parlarà de personal secret per fer que la gent fidelitzi, participi i no ho deixi, si és possible.
Bé, moltes gràcies per la presentació.